En aquest reportatge recordem a Policiana Teixidor Feliu, la dona que va iniciar el servei de la Casa Cuna a Calella. Policiana va néixer el 1860 i va comprar una casa al carrer Església número 9, on hi va anar a viure el 1907. Era una casa gran, amb 2 pisos i un pati. Expliquen que Policiana, que portava una vida plàcida i reposada, des de casa seva veia passar les mares treballadores que anaven cap a les fàbriques amb els seus nadons. Llavors va sentir que havia d'ajudar a aquestes mares i és quan, amb l'ajut de les germanes filles de Sant Josep, conegudes com Josefines, va organitzar la planta baixa de casa seva per guardar els infants, des dels recent nascuts fins als 5 anys. Ella s'ocupava de pagar totes les despeses dels infants i de les germanes que se n'ocupaven. Aquest és el padró de 1897. Aquí apareix, en el carrer Església número 41, Policiana Teixidor Feliu, amb Cristina Mas Rossell, que era, sembla ser, la minyona. Aquí el posava sirvienta. I després, en el padró de 1909, que és aquest full d'aquí, aquí ja és a la Casa Bressol. És a dir, en el primer 1897 encara no estaven a la Casa Bressol, sinó que estava en una casa cap allà al carrer Sant Josep, més o menys, carrer Església amb Sant Josep, més o menys, i aquí sí que ja estan a la Casa Bressol, domiciliada, carrer Església número 9, Policiana Teixidor amb la Cristina Mas Rossell, que al llarg de tots aquests anys també la va acompanyar a la casa, com a minyona posava aquí. També en el padró de 1920 ens apareix en la mateixa casa, que seria després la Casa Bressol. Aquí posa carrer Prat de la Riba, perquè eren aquells anys en què el carrer es deia Prat de la Riba. I aquí sí que està també amb la Cristina Mas Rossell, que tenien una edat molt semblant, entre el 45 i el 50, a finals dels anys 40, en el pati de la Casa Bressol, amb les germanes Josefines y los nens. Más o menos como las 8:30, de 8:30 a 9. Recogíamos los niños si las madres iban a trabajar y luego venían a recogerlos al mediodía. Nosotras también veníamos para casa y a la tarde volvíamos. Sí, había una señora que se cuidaba de la guardería, de todas las cosas que hacían falta, pues daba un poco de merienda, unas galletas y así. Agnès de Montepulciano, anomenada Policiana, va morir el 1926 després de veure iniciada la seva obra i va deixar la casa i els diners perquè tingués continuïtat en el temps. Les seves restes reposen al cementiri de Calella juntament amb els seus familiars al Ninxo 529.